Setmana de protestes de la pagesia, les carreteres dimecres van portar els tractors a Barcelona, d'on van tornar amb sensació agredolça. S'han sentit escoltats, però ara volen solucions. Adverteixen que les protestes no han acabat. La pròxima setmana, dimarts, bloquejaran l'accés al port de Tarragona. Tarragona suspèn la reunió que tenia programada per aquest divendres amb l'Ajuntament d'Altafulla per parlar dels límits territorials. Des del consistori tarragoní s'argumenta que no hi ha res a parlar i que la petició del coalcalde d'Altafulla és infundada. L'Ajuntament de Salou vol que s'estudiï quin impacte tindrà sobre les seves platges la construcció del contradic de Ponent del Port de Tarragona. Ha presentat al·legacions a la declaració d'impacte ambiental perquè es faci una anàlisi prèvia. I l'Ajuntament de Montblanc penjarà la bandera espanyola al balcó abans del 15 de febrer. Ho farà acatant una nova sentència que, en cas de no complir-se, podria portar a la inhabilitació de l'alcalde. Són els titulars més destacats de l'actualitat d'aquesta setmana. Al Camp de Tarragona comença el resum de Notícies 12. Benvinguts, benvingudes. I aquestes són les imatges de la setmana des de l'aire. Els pagesos amb els seus tractors a les carreteres per fer sentir les seves reivindicacions. Què tal? Com estan? La revolta pagesa ha protagonitzat la setmana. Després de 24 hores de mobilitzacions al carrer, els pagesos van marxar dimecres amb els seus tractors cap a Barcelona i en van tornar amb una sensació agredolça. Bona, per un costat, perquè s'han sentit escoltats, però escèptica, perquè ara volen veure solucions. La pagesia avisa que les protestes només han fet que començar. La setmana vinent, el Camp de Tarragona preveu una nova protesta massiva que crida a bloquejar el port. La setmana de mobilitzacions dels pagesos al Camp de Tarragona es va iniciar dimarts al matí amb dos punts de trobada que van inutilitzar la P2. A la Conca de Barberà, uns 300 tractors van tallar durant tot el dia la via ràpida al seu pas per Montblanc. També la resta de vies que conflueixen en aquest municipi, entre elles la C14, impossibilitant d'aquesta forma la connexió entre el Camp de Tarragona i les Terres de Lleida. A l'Alt Camp també es va repetir l'operació. Més d'un centenar de tractors van tallar en dos sentits la P2 al seu pas per Vila-rodona. Entre els dos talls van ser desenes els vehicles que hi van quedar atrapats. Era el punt de partida d'una protesta que inclou diverses reivindicacions del sector. Es tocava una mobilització d'aquestes magnituds, perquè sàpiga la societat i tothom que la cosa no pinta bé. La gent està marxant del camp. La gent jove no es vol ficar al camp. I llavors, pues, bueno, aquí estem, per demanar uns preus justos, demanar menys burocràcia. Hem dit prou perquè hi ha factors que són insostenibles. Un és la competència deslleial que estem rebent de països tercers, sobretot pels temes de sanitat vegetal. Tenim una competència deslleial amb productes que entren d'altres països fora d'Europa. Els talls es van aixecar a la nit, però els pagesos van llevar-se l'endemà amb ànims renovats. Dimecres van traslladar la protesta a Barcelona. Des de l'Alt Camp i la Conca, una comitiva d'uns 200 tractors es va afegir a la protesta multitudinària del sector. A primera hora del matí van partir de Montblanc i Vila-rodona en marxa lenta per l'autopista per trobar-se amb la resta de pagesos en lluita i col·lapsar durant un dia la mobilitat a la capital catalana. L'objectiu, que el govern els escolti, ho va fer. La pagesia ha tornat de Barcelona amb la sensació d'haver deixat clares les reivindicacions a tothom, però també conscients que la resolució dels seus problemes necessitarà d'un camí més llarg de negociacions i protestes. Els tractors van abandonar la capital catalana dijous després d'haver traslladat les demandes al govern, a la presidenta del Parlament i als grups parlamentaris. És amb ells que hem d'intentar solucionar aquests problemes. És veritat que la conjuntura
europea sobretot, ens està demostrant que això està passant arreu i no és cap justificació, sinó que hem de ser capaços de fer-ho millor perquè, com a mínim, els d'aquí tinguin més oportunitats. Pagesos i polítics s'han emplaçat a una nova trobada mentre esperen resposta de les demandes. On hi hauria un primer punt d'entesa és pel que fa a la burocràcia. El govern català preveu simplificar els tràmits a través d'una finestreta única per reduir la paperassa que han de gestionar els pagesos. Les protestes no cessaran, però, de moment. Unió de Pagesos manté la convocatòria de cara a dimarts vinent, quan els tractors estan cridats a bloquejar l'accés i sortida del port de Tarragona. La plataforma 6F, responsable dels moviments dels darrers dies, hi donarà suport i cridarà a la mobilització a la 27. Un dels arguments dels pagesos aquests dies de protestes que cada vegada els paguen menys pels seus productes quan les despeses amb la inflació els han pujat molt. I això cal afegir-hi al greu problema de la sequera. Als mercats, els preus de productes com la fruita i les verdures cada vegada és més car, però això no es reflecteix a les butxaques dels productors. Que el sector primari està en crisi no és una novetat. Ja fa temps que els pagesos catalans protesten i es veuen afectats per l'increment de preus, la sequera i la manca d'ajudes. Ara, però, els problemes s'han agreujat i han arribat al límit. Demanen a les administracions que els donin un cop de mà, que s'estableixin uns preus fixes i que els consumidors apostin per comprar productes de proximitat. Asseguren que els productes que venen de fora estan fent molt de mal. Malgrat que aquests són més econòmics, des del sector adverteixen que no passen cap control sanitari. Jo penso que tenim més poder els consumidors del que ens pensem i jo penso que ha d'haver una reeducació de consumir productes de temporada, de proximitat, i que és superimportant que els nens ja de petits se'ls estigui insistint en el tema alimentació, que és superimportant i que és, al final és la salut del futur. Tot i que arran de les protestes del sector ara el preu de la verdura s'ha estabilitzat, és cert que aliments com la carxofa, les bajoques o les maduixes són el doble de cares respecte a l'any passat. Això els clients ho han notat, però són conscients que la situació de sequera extrema que viu el país hi té molt a veure. La bajoca, per exemple, la trobo que està molt cara. La tomaca també s'ha pujat molt de preu. I la carxofa també, que està caríssima. Bueno, en general tot, tota la verdura s'ha pujat moltíssim. Jo crec que amb el tema de la sequera i amb el tema de preus, doncs cada vegada ens quedarem sense menys rebost i haurem de comprar tots els productes fora. I això, a part de que es donem per Catalunya, pels pagesos, també per l'afectació climàtica que ja tenim, fa que cada vegada estiguin ells pitjors i també penso que l'alimentació nostra també. La preocupació entre els pagesos és cada vegada més, i és que són moltes les persones que abandonen la terra i les noves generacions no s'hi volen dedicar. És per això que estan convençuts que si no s'adopten mesures, la pagesia a Catalunya acabarà desapareixent. Perilla, molt, moltíssim. D'aquí uns 10 anys, la mitja d'edat està a 60-62 anys. La gent jove no vol que entri a la terra, perquè és que és inviable. Els costos han augmentat i no hi ha cap ajuda. Esperen que amb les protestes d'aquests dies la situació canviï i que d'una vegada per totes es dignifiqui el sector primari. I el territori també ha viscut una altra tracturada aquesta setmana, aquesta prop al centre de Valls, des de la comissaria dels Mossos i fins als jutjats. Dimecres va declarar el president de la comunitat de regants del marge dret del Gaià de Bràfim. El cas es remunta a una denúncia de l'Agència Catalana de l'Aigua que acusava aquesta comunitat de regants de l'Alt Camp de deixar el riu Gaià sense acabar l'ecològic l'agost del 2022. Sota la crida d'Unió de Pagesos, una trentena de pagesos s'han concentrat davant dels jutjats de Valls aquest matí per donar suport al president de la comunitat de regants del marge dret del Gaià de Bràfim. Xavier Saperas ha declarat davant el jutjat d'instrucció de Valls després que l'Agència Catalana de l'Aigua l'hagi denunciat, acusant-lo d'haver deixat el riu Gaià sense cabal ecològic l'agost del 2022. El president de la comunitat de regants ha exposat a la magistrada el funcionament del rec. A les portes del jutjat, la Unió de Pagesos ha carregat contra l'ACA perquè creuen que es tracta, diuen, d'una incongruència i una injustícia. Aleguen que aquell agost el riu era sec i no en baixava aigua i que per això no s'hauria d'atribuir a la comunitat de regants l'eixutesa de la Llera. Estem parlant d'una comunitat de regants i estem parlant d'un caudal d'aigua que va caure, que eren 25 litres. 25 litres, com comprendreu, 25 litres no hi ha caudal ecològic ni aigua per regar. 25 litres al cap d'una setmana ja no
no en podem fer servir ningú i continua el tema de sequera. Reiteren que no estan en contra del cabal ecològic, però demanen que també es garanteixin els metres cúbics d'aigua previstos a les concessions. I en plena mobilització de la pagesia a tot el país, la Unió de Pagesos també avisa que aquestes accions per part de l'ACA cap a les comunitats de regants tan petites són una forma de coacció cap a la pagesia a l'hora de participar i responsabilitzar-se de les comunitats de reg. Amb una població gran com tenim al sector agrari, que segurament que el Saperes de president s'hi va tindre que posar perquè era el més jove de la comunitat, doncs no ajuda, perquè en definitiva totes aquestes traves fan que la gent se'n vagi atipant. Ara l'investigat haurà d'esperar si finalment el cas es processa per la via penal o si per la contra es fa per la via administrativa, com ja ha passat, expliquen, en casos amb altres comunitats de regants implicades. No hi haurà trobada entre Tarragona i Altafulla per parlar dels límits territorials entre les dues poblacions. L'alcalde de Tarragona diu que no hi ha res a parlar perquè el que demana Altafulla no té cap fonament i les formes, segons Viñuales, tampoc han estat les correctes. És la resposta després que el passat divendres Altafulla donés a conèixer a través dels mitjans de comunicació que sol·licitaria ampliar el seu terme municipal fins al límit amb el riu Gaià i, per tant, créixer amb terrenys que actualment pertanyen a Tarragona. Afectaria espais com la benzinera d'Altafulla, el Bufet o l'estació de trens que estan dins del terme municipal de la ciutat de Tarragona. L'Ajuntament altafullenc sol·licitava que això canviés i l'argument que fa servir és que, de fet, ja estan prestant serveis a aquestes zones que volen incorporar. La resposta de Viñuales ha estat clara. Petició, nosaltres no la considerem adequada. Torno a dir, crec que no van ser les formes idònies per relacionar-te amb un altre company o companya d'un municipi, gran o petit, tots som igual d'importants, i simplement doncs, aquesta reunió no cal fer-la perquè a Tarragona no cedirà ni un pam. La seva petició és infundada, no té cap tipus de necessitat objectiva, no hi ha una errada en els termes municipals, no és veritat que prestin serveis al nostre terme municipal, ni molt menys. Nosaltres prestem tots els serveis, òbviament, a tot el nostre terme municipal, i fins i tot hi ha un tema que potser els veïns i veïnes d'Altafulla podrien valorar positivament, i a mi em consta que a molts els agradaria que l'autobús municipal de Tarragona pogués arribar a Altafulla. La millor manera perquè això passés és que formin part del municipi de Tarragona, llavors sí que la llei permetria que l'autobús de la MT pogués arribar a Altafulla. Ángel Martín de Sande ja no és el president del Comitè d'Empresa dels Treballadors de la Neteja de Tarragona. El mateix comitè va forçar el passat 30 de gener la seva dimissió. La renúncia arribava només un dia després de l'anunci que Fomento de Construcciones y Contratas deixaria de prestar el servei a la ciutat després de més de 6 dècades. De Sande s'havia mostrat en els darrers temps com un dels principals detractors del nou contracte de la neteja impulsat pel govern ricomà, protagonitzant diversos enfrontaments amb l'anterior govern al mateix ple municipal. Al capdavant del comitè d'empresa el substitueix Lluís Blanco, qui justifica el canvi davant de la manca absoluta de confiança en De Sande arran d'aquests comportaments. Blanco també assegura que, de cara a la negociació del nou conveni, el millor era prescindir d'una figura polèmica com De Sande. I ho dèiem en titulars a la façana de l'Ajuntament de Montblanc, i tornarà a onejar la bandera espanyola. L'alcalde Oriol Pellissó acatarà la decisió del jutge que obliga el consistori a tornar-la a posar al balcó. De fet, per una altra denúncia es va col·locar a la teulada, però es va acabar traient. Si no es fes, l'alcalde estaria cometent un delicte per desobediència que el podria portar a la inhabilitació. La bandera espanyola tornarà a lluir al balcó de l'Ajuntament de Montblanc. El govern d'Oriol Pellissó ha decidit acatar la sentència del contenciós administratiu número 1 de Tarragona, que els obliga a col·locar la bandera al balcó abans del 15 de febrer. Ha estat arran d'una nova denúncia d'Impulso Ciudadano en constatar que no hi havia la bandera espanyola penjada. De fet, l'actual govern va retirar les que s'havien col·locat l'abril de l'any passat a la teulada de l'Ajuntament perquè estaven danyant l'estructura de l'edifici. En aquell moment, quan vam arribar, doncs estaven les tres banderes situades damunt de la teulada i el que vam fer va ser retirar-les perquè estaven molt deteriorades i també perquè aquests suports de ferro que s'havien fet eren un perill doncs, per la ciutadania i per tots nosaltres, doncs, perquè bàsicament el que feien era molt de tambaleig i també ens havien provocat danys a l'edifici de l'Ajuntament.
No penjar la bandera, segons la sentència, suposaria un delicte de desobediència que acabaria amb la inhabilitació de l'alcalde. Pallissó assegura que és hora de deixar de banda els simbolismes i treballar per la independència més enllà de les banderes. Per no tenir aquest simbolisme polític, doncs, ha estat molt bé durant un temps, però hem vist, doncs, que l'efectivitat és justa. Per tant, el que volem és lluitar per la nostra república i el que no volem és perdre, doncs, més actius polítics. No sé si sóc un actiu o no ho sóc, però en aquest cas la inhabilitació crec que encara no la vull assumir. Per tant, el que farem, doncs, és penjar aquesta bandera espanyola, que, per cert, aquesta bandera espanyola no l'haurem de comprar perquè l'anterior govern ja havia previst, doncs, penjar-la un dia o altre, i per tant ja la teníem a les dependències municipals. L'Ajuntament ja ha preparat els màstils per penjar la bandera de Montblanc, la catalana i l'espanyola. Al setembre del 2022 una sentència ja va obligar l'Ajuntament a col·locar la bandera espanyola. L'anterior govern es va col·locar a la taulada consistorial, però no va ser suficient, ja que una nova sentència de l'abril de l'any passat els demanava col·locar-la al balcó. Ara l'actual govern acatarà per evitar la inhabilitació. Suport dels municipis governats per PSC a la reclamació de Salou que el nou tramvia del Camp de Tarragona no comporti la instal·lació de catenàries dins dels nuclis urbans. Així ho van manifestar aquest dimarts en una reunió mantinguda a l'Ajuntament de Salou els alcaldes i representants socialistes de diversos municipis com Tarragona, Reus, Constantí o Torredembarra, entre d'altres, a més de representants socialistes al Parlament o també al subdelegat del Govern a Tarragona. En aquesta es va defensar el projecte d'àrea metropolitana i del tramvia, considerant que aquest darrer no ha d'afegir barreres urbanístiques a les ciutats. També es van mostrar el suport del partit al projecte de Hard Rock i es va instar el govern de la Generalitat a donar màxima celeritat en el compliment dels acords subscrits per impulsar la seva construcció. Absolts els dos policies locals de Vilaseca acusats de tortures i d'intent d'assassinat el 2013 a l'exterior de la discoteca Patxà. El tribunal conclou que no se'ls pot condemnar per la impossibilitat de determinar com van succeir els fets ni la participació dels acusats. També afirma que no existeix relació entre les lesions que va patir l'home i l'actuació dels dos agents. També s'absol l'Ajuntament de Vilaseca com a responsable civil. I dimarts vinent s'iniciarà el judici pel presumpte cas d'agressions sexuals de l'exgerent de turisme de l'Espluga de Francolí a una treballadora de l'Ajuntament. Els fets s'haurien produït el 2016 i va ser també fa 8 anys quan la víctima ho va denunciar. La Fiscalia demana fins a 18 anys de presó. La setmana vinent es jutjarà el cas d'agressió sexual continuada que hauria tingut lloc l'any 2016 a l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí. L'acusat és l'excap de turisme i la víctima, que va denunciar els fets, era una treballadora de la mateixa àrea. El judici està assenyalat per dimarts i dimecres vinent a l'Audiència de Tarragona. Serà llavors quan s'hauran de sotmetre a criteri del tribunal les proves i les versions dels implicats i de persones de l'entorn. Després de la investigació, la Fiscalia va concloure que els fets serien constitutius d'un delicte continuat d'agressió sexual amb excés carnal, abusant de l'especial situació de vulnerabilitat de la víctima. Per això el Ministeri Públic demana en el seu escrit d'acusació 18 anys de presó i 8 anys de llibertat vigilada per a l'home denunciat. Aquest cas va esclatar enmig del darrer mandat de Convergència i Unió i va ser un dels principals punts de confrontació entre aquell govern i Som Espluga, qui actualment lidera l'Ajuntament. De fet, el succés ha continuat tacant l'activitat de l'administració local. A finals del 2021, el presumpte agressor va ser apartat del seu lloc de treball amb unes mesures cautelars que ell mateix va denunciar. Igualment, l'implicat ja no treballa per la corporació local perquè l'any passat es va crear una plaça de categoria superior que amortitzava el seu lloc de treball. La parada programada a Repsol arriba pràcticament a la meitat després de 23 dies de treballs. L'empresa inverteix 150 milions d'euros en tasques de manteniment i millores a l'àrea de química derivada. En grans trets, la companyia posa l'accent en la millora de la torxa, la reducció d'emissions de contaminants o bé l'increment de la capacitat de producció. Són operaris de Repsol i d'empreses externes que des de fa 3 setmanes posen al dia les instal·lacions de l'àrea de química derivada del complex industrial. I han arribat a confluir fins a 2.700 treballadors i és que és la parada programada més gran de la companyia a Tarragona.
S'hi inverteixen 100 milions d'euros en equips i prop de 50 en les tasques de manteniment. L'aturada de 7 setmanes està aproximadament a la meitat i ja s'han completat el 40% de les accions previstes sense incidents. El que és més visible són les grans grues que hi operen. S'utilitzen, per exemple, per millorar la torxa. El cremador se substitueix per un model que ha de permetre reduir els episodis de fum i soroll. També s'ha de traduir en una reducció de les emissions de CO2. Les dues principals inversions de la parada permetran, per un costat, incrementar un 10% la capacitat de producció d'òxid de propilè i, per l'altre, reduir l'emissió de compostos orgànics volàtils amb la posada en marxa d'una nova unitat de tractament de gasos. Aquesta substitueix la que es va instal·lar fa uns 20 anys. Tenim un projecte molt important que ens permetrà augmentar més d'un 10% la producció de la planta amb una inversió superior als 40 milions d'euros, i aquesta actuació mediambiental té un import superior als 20 milions d'euros. Seria una de les inversions més rellevants des del punt de vista d'abast de l'inversió i de l'import econòmic, que ens permetran reduir d'una forma molt significativa les emissions de compostos orgànics volàtils que emitim a l'atmosfera. Repsol assenyala que tot plegat s'encamina en l'horitzó d'arribar a les zero emissions de diòxid de carboni el 2050. Ara mateix s'aprofita per preparar les connexions perquè d'aquí a uns mesos es puguin electrificar diversos compressors i bombes. Les unitats que ara mateix estan aturades fabriquen òxid de propilè, estirè, poliols i glicols. Són les matèries primeres, per exemple, d'espumes i plàstics aïllants. La pròxima parada serà el 2026. Llavors s'aturarà el cràquer, que és l'element que emet més gasos d'efecte hivernacle. La plataforma Mercaderies per l'Interior ha tornat a reclamar la paralització immediata de les obres del tercer fil ferroviari. Creuen que els treballs incompleixen diferents normatives en matèria de protecció civil pel que fa al transport de mercaderies perilloses. També han criticat la manca de resposta del Ministeri de Transports a la seva proposta de traçat per l'Interior, que, diuen, compta amb un ampli consens territorial. Les obres del tercer fil al llarg de l'actual infraestructura ferroviària de la línia de la costa continuen avançant i es preveu que afectin greument la circulació de trens entre Tarragona i Sant Vicenç de Calders en els pròxims mesos. Davant d'aquests fets, la plataforma Mercaderies per l'Interior ha tornat a reclamar aquest dimecres que s'aturin aquests treballs. Creuen que, a més de no significar una alternativa sostenible per l'augment de mercaderies ferroviàries, que és necessari en els pròxims anys, aquests incompleixen diverses normatives en matèria de protecció civil, sobretot relacionades amb el transport de mercaderies perilloses. Atenim instruccions tècniques de protecció civil de la nostra Generalitat de Catalunya, doncs, qualsevol activitat en la qual impliqui, diguem, persones, escoles, museus, activitats lúdiques, depenent del tipus de mercaderies, no es poden realitzar, no es poden aprovar ja no es poden aprovar a menys de 100 metres o 500 metres d'una via que transporta mercaderies. Des de la plataforma també lamenten no haver tingut resposta del Ministeri de Transports al voltant de la seva proposta de recorregut per l'interior. Recorden que aquesta no travessaria en cap cas nuclis urbans i aprofitaria infraestructures ja existents com part de la plataforma de l'alta velocitat. Creuen que les tres alternatives fetes pel Ministeri són propostes que no busquen una solució real. Que nosaltres tinguem l'esperança de que alguna d'elles no complissi al 100% els objectius de la plataforma i de totes les entitats que estaven participant, des de la CUTE, PIME, Càmeres de Comerç, Ajuntaments, però que sigui raonable. El Ministeri va presentar tres alternatives que tothom que les veu diu això és per dir no. Eren absolutament inassumibles, en plaça d'execució, en cost d'execució, i continuaven passant per el centre de poblacions. Per tot això, des de la plataforma reclamen més implicació i pressió per part d'unes administracions locals que ja han mostrat el seu suport. També volen portar la seva reclamació més enllà del territori per fer entendre, tant a la resta de Catalunya com de la regió mediterrània, que aquest no és només un problema de Tarragona. I el grup d'acció local Pesquer Costa Daurada serà l'encarregat de vehicular prop de 2 milions d'euros en ajudes als sectors vinculats amb la mar. Els diners procedeixen dels fons europeus marítims i de la pesca i han de servir per donar impuls primordialment al sector pesquer de Tarragona, Torredembarra, Cambrils i Calafell.
El grup d'acció local pesquer Costa Daurada, el GALP, creat fa menys d'un any, fa un gran salt endavant. És així arran de l'encàrrec de la Generalitat per vehicular els ajuts europeus destinats a promoure l'economia blava. Sumen un total de prop de 2 milions d'euros en 5 anys, uns 400.000 euros anuals. Els membres del GALP van oferir aquest dijous una xerrada per informar sobre les ajudes, els tràmits i el calendari d'una convocatòria que comprèn un àmbit molt ampli com és el de l'economia blava. No només parlem del món pesquer, sinó doncs, tots els sectors que poden estar relacionats, comerç, turisme, gastronomia. El capdavall serveixi, a part de donar visibilitat, doncs, que tot aquest sector doncs, tingui més oportunitats, pugui haver relleu generacional. Els ajuts procedents del Fons Europeu Marítim i de la Pesca ofereixen un gran ventall de possibilitats a empreses i entitats del món de la mar. Són, doncs, una via perquè puguin fer realitat idees que ajudin a desenvolupar tot el potencial que l'economia blava pot tenir en els nostres territoris. Però quina mena de projectes ens hem d'imaginar? Per exemple, fer show cookings amb cuiners per donar a conèixer certes espècies que realment són de poc valor, però no per manca de qualitat, sinó per manca de coneixement. Estudis del fons marí, temes d'aquicultura. Està previst que la primera convocatòria d'aquests ajuts a l'economia blava surti aquest febrer. Unes subvencions que podran cobrir el 50 o el 100% dels projectes en funció de les seves característiques i actors implicats. Parlem ara de la construcció del contradic de Ponent al Port de Tarragona. L'Ajuntament de Salou ha presentat al·legacions a la declaració d'impacte ambiental d'aquest contradic perquè vol que s'estudiï com afectarà les platges del municipi, quins impactes socioeconòmics i ecològics pot causar i què suposarà el pas de vaixells sobre el cap de Salou. Salou vol que abans que es construeixi el contradic de Ponent del Port s'asseguri que l'estructura no afectarà negativament en la seva costa. L'Ajuntament ja ha presentat al·legacions perquè es tinguin en compte abans que s'aprovi el projecte. No hi estan en contra, però preocupa l'impacte ambiental i socioeconòmic. No estem en contra de res, el que estem és a favor de preservar tot el litoral de Salou i sobretot una part tan important a nivell passatgístic i a nivell de natural com és el Cap Salou. En aquestes al·legacions, l'Ajuntament de Salou demana justament que s'analitzi l'impacte del contradic dels Prats en tres nous estudis. Un estudi de la dinàmica del litoral actualitzat, perquè n'hi ha un de previ però ja té uns quants anys, i a banda, tenint en compte que hi ha la previsió de fer dragatge, de dragar sorra davant del Cap Salou, doncs considerem que és molt important fer aquest estudi. Demanem també que es faci un altre estudi sobre la incidència del contradic des del punt de vista mediambiental i de canvi climàtic, perquè és avui en dia molt important tenir aquests aspectes en compte, i un tercer estudi, el que sol·licitem, que té a veure amb l'impacte paisatgístic que pugui tenir el contradic i el trànsit de vaixells per davant del que seria el Cap Salou. El contradic continua amb la seva tramitació. A finals d'any, l'autoritat portuària va tornar a sotmetre informació pública a l'estudi d'impacte ambiental, on ja incorporava la resposta a un seguit d'al·legacions. Per tant, ara resta a l'espera d'incorporar les noves peticions i que finalment el Ministeri resolgui la carpeta ambiental. Aquesta nova instal·lació tindrà una longitud d'uns 1.600 metres i suposarà el tancament del port per l'extrem sud. L'esplanada que crearà està projectada com un nou moll per creuers, també amb capacitat per activitat polivalent. Es preveia de cara al 2025, tot i que va amb un cert retard perquè l'any passat ja haurien d'haver-se iniciat els treballs. Les primeres actuacions, però, no arribaran abans de finals d'any o ja de cara a l'exercici vinent. I el ple de Torredembarra aprova un pressupost de 27,6 milions d'euros pel 2024. Només l'avala l'equip de govern. La CUP s'absté entenent que el govern estudiarà aportacions d'aquest grup, però critica l'endeutament que inclou. La resta de l'oposició hi vota en contra perquè, entre altres motius, no veu que la pujada d'impostos serveixi per millorar serveis municipals. Com era previsible, l'equip de govern de Torredembarra no ha trobat aliats en la seva proposta de pressupost pel 2024, però els ha pogut tirar endavant només amb els vots favorables als tres socis de govern. Són uns comptes que fixen una previsió de 27,6 milions d'euros i que preveuen un endeutament amb crèdit bancari d'uns 2 milions d'euros per fer front a les noves inversions que incorpora. Un increment de l'endeutament que incomoda l'oposició, tot i que el govern defensi que és assumible i s'ajusta a les necessitats del municipi. En total, dic que les inversions i aquestes transferències de capital fan un total de 2.213.000 euros, dels quals 2.200.000 seran finançats amb crèdit bancari.
Amb tot aquest endeutament es manté molt per sota el del límit legal. Concretament s'ha previst que pel 2024 acabi amb una ràtio d'endeutament de 44,99%, posem 45% per fer-ho rodó. Aquesta ràtio vull recordar que era del 104% el 2015 i que la vam anar reduint fins a deixar-la per sota del 50% i ja fa uns quants anys que ens mantenim amb aquest límit com a criteri de prudència. De fet, reduir la partida del pagament del deute per destinar diners a altres prioritats és una de les propostes que ha fet la CUP al document. Els anticapitalistes s'han desmarcat de la negativa general dels partits de l'oposició per abstenir-se, entenent que el govern estudiarà alguna de les propostes que han presentat. Entre aquestes s'han incidit en inversions en via pública o també en incrementar ajuts directes pel lloguer de pisos. La resta de partits de l'oposició han tirat encara al govern que, tot i la pujada d'impostos, l'efecte d'aquesta no es reflexa al pressupost en millores en serveis municipals ni socials. Creuen també que el pressupost està inflat per assegurar que el futur alcalde, Valeriano Pino, comenci el seu mandat amb liquiditat. Des del 2019, dades sempre oficials, fins ara, vostès han incrementat el pressupost un 27%, mentre que l'IPC ha pujat només un 17,9%. I quina ha estat aquesta conseqüència de pujada dels pressupostos un 27%? Cap. Cap que ningú hagi vist els carrers. Carrers prens de brossa. Voreres oblidades, brutes, deixades. Recollida de poda absent durant dies i mesos. Serveis que s'han retallat. El nou pressupost aprovat amb els vots d'Esquerra, PSC i Junts preveu, entre altres inversions, rehabilitar l'edifici de l'antic escorxador per l'ús d'entitats culturals, reurbanitzar l'entorn del futur centre d'atenció primària a la carretera de la Riera i habilitar un skatepark. I mentre l'Ajuntament de Torredembarra posa els fonaments per urbanitzar l'entorn de l'espai que ha d'ocupar el futur CAP aquest any, qui també mou fitxa és la Generalitat. L'ENS ha tret a licitació el contracte per a la redacció del projecte executiu per a la construcció de l'equipament sanitari. Un contracte valorat en 758.000 euros i que inclou també la posterior direcció de l'obra del futur centre d'atenció primària de Torredembarra. Aquest es situarà a la carretera de la Riera, a tocar del cementiri. I l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí no podrà cobrar els increments d'impostos i taxes per un error tècnic en la publicació de les noves ordenances fiscals. Afecta els pagaments que són de caràcter anual, com per exemple l'IBI, que es preveia pujar un 11% aquest 2024, però que s'haurà de mantenir congelat. Els impostos de pagament únic anual no podran pujar aquest 2024 a l'Espluga de Francolí. L'Ajuntament no podrà aplicar els augments previstos per un problema amb la publicació de les noves ordenances fiscals. No tota la informació va sortir a temps al butlletí oficial de la província i per això no han pogut entrar en vigor a dia 1 de gener. Per tant, l'administració local haurà de cobrar el mateix que l'any passat a la ciutadania. Això afecta sobretot a l'IBI. L'impost sobre els béns immobles havia de pujar un 11,6% aquest 2024 per ajustar les finances de l'Ajuntament i finalment quedarà congelat. El contratemps no afectarà els impostos trimestrals perquè podran entrar en vigor a partir de l'abril i així s'introduiran els augments previstos. L'únic inconvenient és que el quart trimestre de l'any passat ja es van cobrar els nous imports pel subministrament de l'aigua. L'ordenança s'havia aprovat el passat juliol, però tampoc va ser publicada dins del termini. Ara l'Ajuntament haurà de retornar la diferència. El principal partit de l'oposició, Junts, que va alertar d'aquesta situació en el darrer ple municipal, lamenta un error com aquest. Que la situació és molt complicada i molt difícil, és complicada per la situació econòmica de l'Ajuntament, perquè estem en un pla financer, i és complicada perquè l'Ajuntament necessita dels recursos bàsicament que li portava l'augment de l'IBI per quadrar el pressupost del 2024, i malauradament no podrà ser així. Esperem que trobin una solució, i si no, a veure què hauran de fer, que si no passaria per retallar el pressupost. Per la seva part, el govern local està estudiant com resoldre la problemàtica i de quina manera es retornaran les quantitats cobrades de més a la ciutadania. Preveuen comunicar-ho aquesta mateixa setmana. Altafulla vol tenir en un termini de 2 anys el nou centre de dia del municipi en funcionament. Per fer-ho, des del consistori s'aposta per poder-ho obrir a l'espai on ara hi ha el servei d'aigües altafullenc. I ja s'han començat converses amb la xarxa Santa Tecla per explorar el model de gestió.
Després de constatar les dificultats urbanístiques per poder implementar alhora el projecte de centre de dia i de residència per gent gran a la zona de la Cabana, l'Ajuntament d'Altafulla ja treballa per poder fer realitat durant aquest mandat el primer dels dos equipaments. Per poder-lo tirar endavant en un termini de 2 anys, s'exploren ara 2 possibles emplaçaments: les dependències que actualment ocupa Aigües d'Altafulla o, més en segon terme, la nau on està ubicada la brigada municipal. El primer és el que té més possibilitats de fer-se realitat, ja que el trasllat de les actuals oficines a altres dependències municipals seria relativament senzill. L'espai compta amb gairebé tots els metres quadrats necessaris per poder implementar la 20ena de places programades i amb possibilitats d'ampliació. Ens farien falta uns 260 metres, aleshores equipaments que tinguem en aquest moment disponibles o semidisponibles que no suposin un trasbàs, doncs seria on actualment hi ha la ubicació de les oficines de l'empresa d'aigües, on actualment es compta amb una superfície d'uns 230 metres i superfície que seria ampliable a la zona dels aparcaments. I podríem tenir doncs una superfície òptima per la construcció d'aquest centre de dia. L'altra opció, la de l'actual nau de la brigada, suposaria un termini més llarg de temps per fer-se realitat, tot i que no es descarta. Pel que fa al model de gestió que s'implementaria, el govern ja ha mantingut 2 reunions amb la xarxa Santa Tecla per poder estudiar el més convenient pel municipi. I un cop tinguem l'espai, ja parlarem de la fórmula de gestió d'aquest centre, si ha de ser doncs, de gestió externa, ha de ser mixta, vull dir, hi ha moltes fórmules i jo crec que farem tot el desplegament de possibilitats i agafarem l'opció doncs, que sigui més viable per l'Ajuntament d'Altafulla. L'obertura del centre de dia no descarta en cap cas que en una segona fase i en un equipament de nova construcció es pugui implementar el projecte conjunt amb una residència de gent gran. I Constantí actualitza a l'alça la taxa que grava la tramitació de modificacions de parcel·les. La proposta del govern va ser aprovada amb l'aval d'Esquerra en un plenari de tràmit que es va tancar amb una crida a les institucions a donar resposta a les demandes de la pagesia. L'Ajuntament de Constantí pujarà el preu dels tràmits per segmentar i modificar parcel·les per adequar-lo al cost que genera la seva tramitació, especialment en hores de feina de l'arquitecte municipal. És una de les modificacions que es contempla en una ordenança fiscal que també fixa la mirada en la confecció d'estatuts de juntes de compensació de plans parcials. Una és una actualització de les tarifes per les parcel·lacions, segregacions i modificacions del règim de propietat horitzontal per a parcel·les, i una segona modificació, que en aquest cas és per la tramitació de l'aprovació dels estatuts i bases d'actuació de les juntes de compensació de plans parcials, polígons d'actuació urbanística, com és el cas que vam comentar també a la informativa del PPU 13. No? És una tramitació que costa moltes hores de dedicació i amb el cost es reflexa perfectament. No? La proposta no va ser ben rebuda per Vox, que creu que no ajuda a promoure l'arribada de noves inversions. Per la seva banda, Esquerra la va avalar, però va advertir que s'han d'equilibrar els preus dels tràmits de diferents zones urbanitzables. Creiem que és important que també es faci un estudi acurat de tota la taxa en si, ja que trobem poc encertat doncs, que pagui més una llicència de primera ocupació per un habitatge o un local, concretament doncs, aquest 52,10 que s'està cobrant actualment, i en canvi doncs, una nau fins a 200 metres quadrats i en aplicació de cada 200 metres quadrats només pagui 27,89. No? Creiem que s'ha de fer un estudi ben acurat doncs, per mirar d'equiparar doncs, i que s'arribi a pagar el mateix. El ple es va tancar amb la lectura d'un manifest del grup municipal del PSC, al qual s'hi van adherir la resta de representants del consistori de suport a la pagesia. En ell es reclamava a les diferents administracions amb competències en matèria agrícola que s'impliquin i donin resposta a les demandes del sector. I de seguida repassem altres titulars de l'actualitat d'aquesta setmana al Camp de Tarragona. Anem a la universitat i és que a partir del curs vinent els alumnes de la Facultat d'Educació i Psicologia de la URB ja no estudiaran a l'edifici del campus de Sabades. Se'ls traslladarà a altres centres perquè comencin les obres que han de reformar per complet l'edifici. És el més antic de la universitat. Passarem també per l'antiga presó de Tarragona, que acull una exposició sobre la repressió franquista a la demarcació. La mostra és la 4ª proposta cultural que acull aquest espai en el darrer any, des que van marxar els darrers presos. I també veurem les millors imatges de les arribades del rei Carnestoltes a les principals poblacions de casa nostra. Fins dimarts vinent, la disbauxa s'apodera dels carrers del territori per on recorreran les rues del Carnaval.
La Facultat de Ciències, Educació i Psicologia de la Universitat Rovira i Virgili canviarà totalment a partir d'aquest mateix any. És l'edifici més antic de la universitat, ubicat al campus de Salades, i es reformarà completament. El curs vinent, els estudiants ja no faran classes en aquest equipament. L'activitat docent i investigadora es reubicarà en espais alternatius. Estem parlant que s'hauran de moure unes 1.500 persones, però es garanteix que tota l'activitat serà presencial durant tot el temps que durin les obres. Dimecres vinent, el mateix rector de la Rovira i Virgili, el degà de la facultat i el vicerrector d'Economia explicaran els detalls d'aquesta important obra i es farà un recorregut per unes instal·lacions que han quedat completament obsoletes. És una de les prioritats pel que fa a infraestructures que tenia la universitat a l'espera de que es concreti la construcció del nou edifici al Campus Catalunya. I un altre edifici, l'antiga seu de Caixa Tarragona, la plaça Imperial Tàrraco, que tard o d'hora també haurà d'afrontar unes obres. Aquest divendres, al ple de la Diputació, hi ha hagut enfrontament entre el govern i Junts, el principal partit de l'oposició. S'ha aprovat un modificatiu de crèdit per poder comprar l'edifici. Junts hi ha votat en contra. En critiquen la despesa milionària i la centralització de les grans inversions només a Tarragona ciutat. La Diputació de Tarragona ha fet un pas més per adquirir l'antiga seu de Caixa Tarragona a la plaça Imperial Tàrraco. Aquest divendres el ple ha aprovat el modificatiu de crèdit necessari per exercir el dret de tanteig i retracte sobre l'edifici. L'ens supramunicipal, doncs, destinarà 4,5 milions d'euros només a la compra, quedant a banda la inversió milionària que caldrà per adequar les instal·lacions i fer-hi la nova seu operativa i corporativa. Una inversió milionària que critica Junts, l'únic partit que hi ha votat en contra. Critiquen que es destinin tants diners per fer el canvi de seu a banda d'una rehabilitació al Palau del Passeig de Sant Antoni. A més, Junts acusa el govern de centralisme i fer grans inversions només a la ciutat de Tarragona. El govern d'Esquerra Republicana i PSC hi ha sortit al pas de forma contundent. Que estem tornant a un model que nosaltres considerem que és més propi del segle passat, un model centralitzat més que mai, apostant per la capital, per les grans ciutats, amb alguna actuació a Reus, això sí, però a molta distància de Tarragona, i per tant és un model que s'allunya avui del concepte d'equilibri territorial. El que ha fet Tarragona ciutat, i ara em permetran que parli com a alcalde, és pensar en aquesta institució. Perquè de tot el discurs de la companya de Junts no he sentit ni una vegada parlar dels funcionaris i funcionàries, dels treballadors i treballadores d'aquesta casa. Que és per ells aquesta inversió, no és per nosaltres. Tot plegat en un ple en què Esquerra, PSC, PP i Vox, els partits que han votat a favor del modificatiu, han recordat que l'operació no hagués estat possible si ara fa una dècada la Diputació, dirigida per Josep Poblet, no s'hagués assegurat el dret de tanteig i retracte. Doncs això també és una manera de fer política que nosaltres ens hi sentim més còmodes. En vez d'estripar les pàgines, en vez de destruir, doncs construir sobre allò en el qual en el seu moment també hi va haver consens i, per tant, respectar aquelles decisions que tenien aquesta visió del mig i llarg termini. Pues que s'ha d'agrair al president de la Diputació, Josep Poblet, la visió que va tenir en aquell moment a la compra de síntesis de fer aquest dret de tanteig i de retracte de cara a aquest espai. El ple d'aquest divendres ha evidenciat, doncs, la voluntat de Junts de fer una oposició forta. L'antiga presó de Tarragona fa un nou pas cap a la seva resignificació amb obertura d'una exposició sobre la repressió franquista a la demarcació. La mostra és la quarta proposta cultural que acull aquest espai en el darrer any, des que van marxar els darrers presos. Més d'un miler de persones hi han passat durant aquest temps. L'antiga presó acull l'exposició Les presons de la repressió franquista a Tarragona. Es tracta d'una proposta que vol acostar al públic general la realitat dels consells de guerra de la dictadura, dels centres de reclusió del territori o de les condicions de vida dels presos. D'aquesta manera, el Departament de Justícia, Drets i Memòria consolida l'antiga presó com un espai de memòria obert a la ciutadania. Inaugurem una acció simbòlica de resignificació d'un espai que havia sigut de repressió franquista, una acció de dignificació de la memòria democràtica de la ciutat i del conjunt de la demarcació. I també inaugurem un espai de vida, de gaudi ciutadà. La inauguració ha comptat amb la presència de la filla del cambrilenc Joan Granell, un dels afusellats al Turó de l'Oliva de Tarragona. La figura de Granell serveix per il·lustrar l'horror de la repressió franquista durant la postguerra. Jo vaig veure matar mon pare. Jo estava en un terrat jugant
i vaig veure com em fusilaven. I això se m'ha quedat gravat al cap. Li van tirar 3 tiros al cap i va quedar dret. I acabar li van tirar 3 tiros a la boca. Des de l'Ajuntament de Tarragona celebren que la ciutadania pugui disposar d'un espai com aquest per fer pedagogia entre les noves generacions. Tenim clar que el restabliment de la dignitat a la ciutat és un deure moral i una obligació. És molt important no oblidar i reparar la integritat de les persones que van ser represaliades i torturades. L'exposició Les presons de la repressió franquista a Tarragona es pot visitar demanant cita prèvia a través del web del Departament de Justícia. Més enllà d'aquesta mostra, els serveis territorials treballen per acollir noves activitats culturals a l'antiga presó, com propostes del cicle en dansa o altres exposicions. Viamet vol aconseguir que els pacients de càncer no s'hagin de desplaçar a Barcelona i per això un nou hospital que obriran a les afores de Tarragona posaran en marxa una unitat integral d'oncologia. Serà el primer centre sanitari privat amb aquest servei a les comarques tarragonines. El nou hospital Viamet, que s'està construint entre l'anella mediterrània i les Gavarres de Tarragona, incorporarà una unitat integral de tractament oncològic i de radioteràpia. Permetrà diagnosticar els càncers i tractar-los aquí, sense necessitat que els pacients s'hagin de desplaçar fora de la demarcació, i és que aquesta serà la primera unitat d'aquest tipus a Tarragona en l'àmbit privat. I moltes coses que avui no es poden fer aquí a Tarragona s'estan marxant a Barcelona i a altres llocs, però quan neixi aquest hospital i es posi en marxa, no farà falta. I de fet, estic fitxant a professionals de totes les especialitats que realment ja estic acabant un quadre mèdic que serà realment exquisit amb temes de qualitat. En aquest sentit, Viamet, juntament amb Mercurius Health, posarà en marxa una àrea de 600 metres quadrats dedicats al servei oncològic. L'equipament costarà 4 milions i mig d'euros. Més enllà de l'apartat material, el nou hospital també preveu crear comitès professionals de tumors multidisciplinaris per tal d'atendre cada cas d'una forma més individualitzada. L'estructura del centre de Viamet, mentrestant, va agafant forma. L'edifici de 3 pisos es va començar a aixecar l'estiu passat i es preveu que estigui enllestit a finals d'aquest any. I l'Hospital Joan 23 de Tarragona aplica la intel·ligència artificial per millorar el diagnòstic pel càncer de mama. Ho fa en col·laboració amb altres hospitals catalans. L'Hospital de la Vall d'Hebron va ser pioner el 2021. L'Institut Català de la Salut ha desenvolupat 4 algoritmes d'intel·ligència artificial propis. Aquests han permès millorar el diagnòstic del càncer de mama, el més freqüent en dones, a partir de la quantificació de 4 biomarcadors. Aquesta tecnologia s'ha aplicat ja en 600 possibles casos de càncer de mama als diferents hospitals catalans, entre ells l'Hospital Joan 23 de Tarragona. El sistema facilita que el recompte de biomarcadors sigui més ràpid i que els diagnòstics siguin reproduïbles i de màxima precisió. Per nosaltres el que ha suposat a nivell del nostre dia a dia ha estat que hem passat d'estar davant d'un microscopi comptant cèl·lula a cèl·lula, quines cèl·lules són positives, quines cèl·lules són negatives, fent càlculs i tot això, a simplement seleccionar una regió de la biòpsia, donar-li un clic i a la màquina t'ho compta automàticament. Llavors, sobretot el que hem guanyat ha estat rapidesa, agilitat i eficiència. Tot i l'agilització del procés, els professionals després confirmen que el recompte que ha fet l'escàner sigui el correcte. Sempre l'humà ha d'estar al darrere, o sigui, sempre està el patòleg al darrere mirant que la màquina estigui fent les coses bé, perquè la intel·ligència artificial és molt intel·ligent, però necessita ara per ara la validació dels patòlegs. Aquests algoritmes s'han desenvolupat en el marc del projecte Digipàtics, del qual ja ha permès digitalitzar més de 2 milions de vidres en preparacions histològiques, és a dir, mostres microscòpiques de teixits i cèl·lules. Això, però, no s'atura aquí. De fet, l'ICS també ha firmat un conveni amb la Universitat Politècnica de Catalunya per desenvolupar algoritmes que millorin el diagnòstic del càncer de pulmó a partir d'enguany. I un col·lectiu de malalts de Parkinson impulsa a Tarragona la constitució d'una associació d'afectats per aquesta malaltia. Són una trentena de persones les que ja s'han posat en contacte per tirar endavant el projecte i donar-li forma jurídica. La nova associació vol ser un punt de trobada per malalts i familiars i pretén oferir també activitats com tennis taula, golf, cal·ligrafia o senzillament caminar. El projecte es va donar a conèixer en el marc de la presentació del llibre A la sombra del Parkinson, que exposa 15 relats de persones diagnosticades de Parkinson i que reivindica la necessitat de normalitzar la malaltia.
Ni a Tarragona ni a Reus hi ha associació d'afectats de Parkinson. I la primera necessitat de les persones que tenim Parkinson és poder relacionar-nos amb altres que tenen la mateixa afectació. Perquè la medicina arriba fins a on arriba i la resta, en el cas d'aquesta malaltia, s'ha de fer amb activitats paral·leles que són la funció principal de les associacions que volem crear. Tot això són coses que, evidentment, la sanitat pública no pot portar a terme i aquí hi ha un paper de les associacions molt important. La setmana passada el Departament d'Educació va anunciar que regularia l'ús dels mòbils a partir del curs que ve. D'aquesta manera, aquests dispositius passaran a estar del tot prohibits a infantil i primària i molt limitats a l'ESO. La mesura té defensors i detractors i nosaltres hem volgut conèixer els seus arguments parlant amb dues expertes en la matèria. On sí que coincideixen és en la necessitat d'acompanyar a casa la feina pedagògica que es fa des dels centres educatius. Jo particularment no sóc partidària de prohibir. Crec que les prohibicions generen l'efecte contrari, generen la necessitat de més ús i, per tant, el que s'hauria de fer des del meu punt de vista és detectar totes les situacions de mal ús i d'abús i educar perquè això siga diguem, una realitat que sapiguem gestionar des de que estem a primària fins que som adults. Perquè la meva preocupació, en tot cas, és, molt bé, prohibim a l'escola i què passa quan surt de l'escola? És una normativa que considero que és necessària, perquè tot aquest tema de les redes socials i de l'ús a tots els continguts d'internet no s'ha regulat i s'ha deixat pues, que fluyera librement. I avui en dia pues, estem començant ja a veure els efectes i les conseqüències de l'exposició temprana a aquest tipus de dispositius que ja empiezan a verse en niños pequeños i com esto va cociéndose a fuego lento i van saliendo nuevos problemas a medida que estos niños van creciendo, estas generaciones van creciendo. ¿No? Hi ha hagut una voluntat des de diferents àmbits de convertir l'ús del mòbil en una situació addictiva comparada a altres addiccions, com per exemple d'una substància, plantejament i enfoc en el que no hi ha estat mai d'acord. No? Hay que acompañar a nuestros hijos a tener una visión crítica sobre las redes sociales, el poder explorar con ellos cómo nos afectan, tanto a ellos como a nosotros, siendo honestos y diciendo, venga, vamos a mirar los contadores del móvil, ¿cuánto tiempo te has pasado tú mirando el móvil hoy y en dónde te has estado metiendo? O sea, ¿cuánto tiempo has pasado en TikTok? ¿Cuánto tiempo has pasado en Instagram? ¿Vale? Y también voy a hacerlo yo. Y nosotros, los adultos, tendremos otros intereses, pero también nos sorprenderemos de la cantidad de horas de nuestra vida que estamos perdiendo delante de estos cacharros. En el momento en que tots els agents que pivoten sobre el procés educatiu se posen d'acord, lograrem que les coses vagin en una direcció. Si hi ha alguns agents que van en una direcció i uns altres que van en l'altra, és la situació, diguem, òptima per als menuts i joves per a fer el que volen en la tecnologia en aquesta i en unes altres tecnologies. No? Llavors jo crec que s'ha d'arribar a un acord de que si l'escola limita, la família també ha de limitar. Perquè si l'escola limita i la família no limita, tenim un problema. I quasi un centenar d'alumnes de tercer d'ESO han participat en els tallers de Girls' Day de la Universitat Rovira i Virgili amb motiu del Dia de la Dona i la Ciència que se celebra aquest diumenge. Uns tallers que serveixen a les noies per consolidar la vocació científica i sobretot per fer evident que elles també tenen cabuda en un món massa masculinitzat. La ciència és un món, malauradament, massa masculí. Passa als laboratoris, passa als tallers i encara passa a les aules. Si més no, això comença a canviar i per tal d'arribar a una major paritat, institucions com la Universitat Rovira i Virgili continuen treballant en jornades com les d'aquest dijous. Quasi un centenar de noies de tercer d'ESO han participat en el Girls' Day de la URB. En 5 tallers, les alumnes d'una quinzena de centres de la demarcació han explorat la seva vocació científica, una iniciativa que els serveix per veure que elles també tenen cabuda en un món on ni tan sols una quarta part dels estudiants d'enginyeries com la mecànica són dones. Però és una qüestió purament cultural. Les noies encaren cap a coses que, segons la societat, els diuen que són per noies i no s'atreveixen a les coses que estan, en principi, dedicades als homes, no? I hem de ser capaces de fer-ho. Creiem que hi ha estereotips o diríem, tradició que s'associa a l'enginyeria mecànica a coses que no són reals, no? Com pot ser, doncs, no sé, un entorn de treball més industrial o potser més
amb tasques més relacionades amb el... que no estan relacionades amb les noies, però els tallers serveixen per això, perquè vegin que no és així. I és que malgrat els esforços, encara avui les nenes i les adolescents tenen la sensació que s'han de guanyar més que els homes el dret a ser professionals de la ciència. Hi ha vegades que sents com més apartat perquè dius aquest és més bo que jo i no sé si jo podré arribar com ell o això. Esperem que això es canviï. I doncs no tindre por i confiar en tu mateixa i no comparar-te amb ningú. I com pot canviar tot això? Amb referents mediàtics, però també de carn i ossos. Per mi és important perquè jo mateixa vaig participar en el Girls Day i em va inspirar molt a veure que l'enginyeria també és divertida, també es treballa en equip i aprens coses molt divertides com programar, connectar circuits que, jo què sé, facin girar un ventilador i trobo que és molt interessant. Igual que ha passat recentment amb l'esport femení, sobretot el futbol femení, no? Tot aquest any passat hi ha hagut una revolució. Això es pot aconseguir també amb la ciència, no? Aleshores, la idea és que les nenes es veuen capaces i sobretot, no?, que no vegin barreres per apuntar-se a carreres STEM, no?, que és ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Falta un mes i mig per la Setmana Santa i l'entitat que organitza la processó del Sant Enterrament a Tarragona, la Puríssima Sang, hi arribarà amb una divisió interna evident. La congregació va celebrar aquest dijous una assemblea general en què es van ratificar els nous membres de la Junta després que al desembre en dimitissin dues terceres parts. Va anar d'un peu, però, perquè el sí i el no gairebé van empatar. Tot plegat perquè bona part dels congregants crítics van fer un vot de càstig a mossèn Carauto. La ferida oberta continua sagnant a l'església de Natzaret. Aquest dijous al vespre, un nou capítol de la divisió interna que viu la congregació de la Puríssima Sang de Tarragona. Va ser en una assemblea general molt tensa en la qual es va votar la ratificació de 5 nous membres a la Junta. Una Junta que va patir una forta sacsejada just abans de Nadal, quan van dimitir dues terceres parts, inclòs el màxim responsable, Rafael Pintado, per discrepàncies amb mossèn Caraltó, prefecte de la Sang. Els 5 nous membres de l'equip directiu van ser ratificats, però per la mínima, 42 vots a favor i 38 en contra. Es tracta quasi d'un empat tècnic que evidencia les friccions internes. D'haver guanyat el no, la Junta, amb Ramon Mullerat al capdavant, s'hauria quedat només amb mitja dotzena de membres a un mes i escaig de la Setmana Santa. Amb tot, els vots negatius s'interpreten com una oposició a Caraltó i no als nous directius. Jo espero que el que votessin és la ratificació dels nous membres, és el que estava sobre la taula i és el que es tenia que votar. Un vot de càstig al mossèn Caraltó, bueno, però suposo que hi ha diferents opinions i que cadascú opina com vulgui, però el càrrec del mossèn Caraltó no estava allà sobre la taula. El vot crític hi és, la confiança, la sang som la sang organitzem el processó i és la nostra entitat. Una cosa és que a nivell intern estem en contra o a favor d'una persona que pel 50%, podem dir, de les persones que hi vam assistir, no estem d'acord amb de com es porten les coses. Puc assegurar que el meu és un vol de càstig a mossèn Caraltó i coneixo, evidentment no sé quines són les 38 persones que van votar, igual que jo, però una immensa majoria, per no dir-te tots, van votar en contra de mossèn Caraltó. D'altra banda, els assistents crítics a l'assemblea denuncien que no es va enviar la convocatòria a tots els congregants, sinó que només es va fer per via correu electrònic i sense fer-ho per carta, com era habitual. Tot plegat en una assemblea en què no es van aprovar els darrers pressupostos. I avui acabem amb les imatges de l'arribada del rei Carnestoltes als municipis de casa nostra. I ja és Carnaval i aquests dies la disbauxa s'apodera dels nostres carrers. Ja ho saben, la informació continua al nostre web, atac12.tv, ja dilluns, a la primera edició del Notícies 12 a les 2 del migdia. Gràcies per la confiança i feliç cap de setmana de Carnaval. Adéu-siau.